Avui parlem amb Irene González de la Rubia, que és molt més coneguda com pel seu nom artístic Airín. Airín, molt bones. Molt bones. Acabes de treure el teu primer EP Tremolar. Primer de tot, moltes felicitats. Moltes gràcies. I orgullosa de la feina feta? Sí, la veritat que estic molt contenta amb el projecte, amb com ha anat tot, amb la rebuda que ha tingut i, la veritat que ha sigut un procés molt xulo. Crec que he crescut molt tant com a artista com també com a persona al final i, m'ha donat com molta gasolina, moltes ganes com per seguir creant i a tope. Sí, estic molt contenta. Per qui no et conegui, on neix Airín? O sigui, d'on surt aquesta inquietud pel món de la música? Doncs Airín sento que m'ha acompanyat sempre, o sigui, des de que era ben petita realment, és que sempre he estat rodejada pel món artístic. Ja de petita jo anava a una escola on fèiem dansa i música i és veritat que jo em vaig a cantar més per la dansa perquè era com, no, ara pues vull ballar, però sempre he estat fent coses, no? Feia piano de petita, guitarra, com que sempre he tingut aquest input allà. I llavors, als 16 anys o així, com que vaig dir, ostres, ara pues, vaig deixar la dansa i pues, mira, pues, em vaig tirar una mica a la piscina de la música, sempre des del hobby i tal, no? Però a mesura que han anat passant els anys, cada cop s'ha tornat la cosa una mica com més pro. Eh, I ahir neix en un moment, o sigui, com a tal el nom i el procés, neix el 2022, quan ja vaig decidir fer el projecte com una mica més xulo, amb una mica més de cara i ulls. I vaig anar a l'estudi del Dips, que és el meu productor, i allà com que va començar a passar tot, no? Va ser una mica la sonoritat, l'estil, i d'allà va sortir el nom. I així com a transfons, que això mai ho explico, però realment és curiós perquè el nom d'Irene, jo em dic Irene, i realment és el meu nom en anglès, vull dir, no... Ah, mira, hi ha molta gent que es canvia el nom perquè doncs, a vegades al posar Instagram no li deixava posar Irene i doncs anem provant i et suggereixen noms i tu, en canvi, has canviat el teu nom en anglès? Clar, tot va començar perquè un dia estava a l'estudi i el productor em va dir ostres, el teu nom en anglès m'encanta, Irene. I llavors a mi se'm va Se't il·luminar va la bomba il·luminant. i vaig dir, ja està, ja... Ja que ets multidisciplinari, o sigui, toques moltes tecles pel que acabes d'explicar, ets ballarina, toques el piano, cantant... Has pensat en integrar-ho tot, dirigit més en el teu estil, però vull dir, poder fer un CD més pensat en... o tu un espectacle més pensat en ballar, cantar, en el món així més del trap o del pop, poder un estil així com podria ser la Lola d'Índigo, que ho integra una mica tot. Ho has pensat? Sí, o sigui, arribar a aquest punt m'encantaria. El que passa és que encara sento que tinc que treballar molt i polir moltes coses. O sigui, jo el piano, tot i que de petita fes classes i tal, ara mateix com que ho vaig deixar una mica apartat. Llavors, en quan tingui una mica més d'infraestructura, vull tornar com a treballar totes aquestes coses i amb la dansa igual, o sigui, com que de cara a l'any vinent i tal, que ja tindré com més muntat tot, doncs sí que m'encantaria treballar en pro d'aconseguir això, no? Perquè no és tan fàcil, al No, final a clar. l'escenari, ballar i tocar, o sigui... I a més també faig pole dance, ara el que estic fent és Mare pole meva. dance, i que és super xulo i tal, però, clar, portar-ho a un escenari m'encantaria, però has És de tenir una mica complicat. infraestructura Sí. i has d'escalfar la veu i has d'escalfar el cos també, llavors és com... Però sí, se vienen Però cositas que guai, que guai. I la teva música, diguem que poder al principi era molt com hip-hop, més trap, i ara poder és més pop electrònic, poder. I quins són els teus referents? O sigui, amb qui t'inspires per fer la música? Clar, és veritat que ja està havent una evolució perquè jo vinc d'això, no? Més d'escoltar més hip-hop i al final de relacionar-me amb amics i tal, que potser baixàvem a fer una birra o el que sigui i escoltàvem molt hip-hop o improvisàvem. I llavors ara sento que a poc poder tenir, o sigui, tenir l'oportunitat de treballar la meva música i explorar i tal, tiro més cap a això, cap a un pop electrònic, perquè ara mateix doncs, em motiva, Et no? motiva més? El que és entonar i cantar i tot això, doncs, com que sento que em ve de gust
I llavors, així com de referents, et diria que en tinc molts, o sigui, hi ha molts artistes que per mi són referents. Així de quan vaig començar la Gata Katana, per exemple, que era una rapera i poeta d'aquí que brutal, o sigui, com va ser una de les meves primeres referents. Després també et diria Bahamadia, que és una artista de hip-hop crec que és de Londres o dels Estats Units, que fa un rotllo així ochentero que a mi m'encanta. I així com a referents també, no sé, Rosalia, a nivell de concepte i com a artista supericònica, també em flipa. No sé, així potser més com que fan una mescla de tot. El Drake també, que és dels Estats Units, sí, l'escolto molt i sento que m'inspira moltíssim. Molt bé. I molta varietat. Sí, ara t'anava a dir molta varietat, perquè van molt d'un estil a l'altre, està molt bé. I Sí, en el teu primer EP, el Tremolar, que és el que ens presentes avui, hem vist que és molt introspectiu. En què et bases per fer les teves cançons? Perquè són lletres com molt sentimentals, molt sentides. mm. Et bases en la teva pròpia experiència, en experiències que no t'han passat, en... Sí, aquest disco sí que és veritat que tot, o sigui, com ara el que estem encarant per aquest any ja té una altra dinàmica, no? Però com era una carta de presentació, sí que vaig sentir que era com molt explicar una mica com la meva vida en fases. I llavors, pues, com em vaig inspirar en certs moments de les meves etapes, més tipus adolescència, infància, el moment actual. Llavors és com un recorregut que llavors per això té aquest punt així profund i tal i introspectiu perquè al final parlo de mi, no? I de la meva vivència. Però sí que, sí, com sento que tremolar ha estat una mica això, no? Aquesta presentació i ara, com ja he explicat una mica la meva vida, doncs, no sé, vull treballar més des del punt de la quotidianitat, no? O sigui, t'identifica. O sigui, Tremolar ets Airín. T'identifica perfectament. Sí, perquè al final és com la meva vida en fascículos, no? Com... Sí, perquè hem Sí, sí. vist que has fet les 4 cançons que s'identifiquin amb terra, foc, aigua i vent, que serien els 4 elements de la natura. Vindria a ser això, no? Les teves etapes de la vida, no? Sí, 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 sí. Vaig sentir que com eren 4 temes, podien ser les 4 fases aquestes que sentia que passava i també la sonoritat va canviant de tema a tema. Passem d'una sonoritat una mica més aquosa a una més violenta, potser. Llavors, el tema que és el vent vaig com voler barrejar el rap, que al final és d'on vinc, amb el pop, i llavors fer una mescla. Vam fer-li un homenatge a la Janet, que és una cantant dels 80 que, que m'agrada molt, amb el tema de Soy Rebelde, que també em sento superidentificada. I bueno, va passant per això, no? De l'aigua, el vent, després la terra i el foc, com tot així. I és que era com eren 4 temes, vaig dir, és que clar, veig Sí, sí. superclar, Ideal, ho vas veure clar. vaig dir, sí, sí, és una idea que es pot conceptualitzar de cara a fer vídeos i com volia fer vídeos, pues ja està. I hem vist que són 2 cançons en català, 2 cançons en castellà. Et sents més còmode cantant en algun idioma en particular? O de moment seguirà això així una mica equilibrat? Doncs em sento supercòmoda amb els dos idiomes, però és veritat que ara amb el català, com que estic donant-li més canya, també perquè pues, estic veient que tinc més bon feedback i també la meva sonoritat en català m'agrada molt. Llavors jo aniré fent el que em vagi El que et sortint. vagi O sigui, sortint, sí. si un tema m'inspira en castellà, doncs El en faràs, sí, castellà. clar. Però si també m'inspira en català, pues sí, sí. De moment això, crec que estic explorant més la sonoritat en català, que era algú que abans potser no feia tant i estic contenta. Sí, sí. I el 12 de gener hem vist que vas presentar a la sala Helio Gàbal de Barcelona Mm. el LP. Quines sensacions has tingut després de la presentació? Perquè hem estat mirant a xarxes i bueno, ens han sortit una mà de vídeos que va estar a la sala a rebentar, que la gent ho cantava amb moltes ganes. Tu com ho vas viure? Pues va ser molt bonic perquè o sigui, sí que havia fet bolos abans, però de l'EP no havíem fet cap bolo així oficial i tal. I va ser molt maco perquè estava allà la meva gent i col·legues i gent fins i tot que no coneixia. O sigui, clar,
jo no m'esperava que es rebentés tot així, no?, de gent, però va ser molt maco i la gent cantava les cançons i sí, m'ho vaig passar molt bé i vaig estar molt agraïda de tenir allà com a tota la meva gent allà i em va donar, és el que et dic, em va donar com molta gasolina per dir, ostres, doncs vull seguir fent passos i I seguir donant endavant, no? sí. I també els missatges, com me'n van arribant missatges de gent que potser no conec, rotllo, uau, m'encanta el que fas, t'he descobert i com m'ha arribat molt l'EP i tal, i són coses que t'omplen, no? Sí, perquè les teves cançons estan agradant molt. De fet, Tremolar va ser la cançó de la setmana aquí a On Sortir, que Sí. la gent ho va votar a Instagram, o sigui, és un vot popular. Tu esperaves l'acolliment que està tinguent, Tremolar? Bueno, sí que és veritat que és dels temes que més m'agraden a mi. Llavors sí que quan estàvem a l'estudi i quan anàvem passant els mesos i ja estava el track fet, era dels que dèiem que era més rodonet, més maco, més... Llavors, o sigui, no m'esperava realment, no tenia gaire expectativa de res, no... però sí que deia, bueno, dels temes a mi personalment era dels que més m'agraden. Pels que volem veure més d'Airin, saps alguna data on et podem veure més properament? Bueno, el 14 de febrer estaré amb la gala dels Enderrock a l'Estrella d'Am i allà estarem cantant uns 3-4 temes. També cantarem algun inèdit de la nova música que estem preparant i de moment això. Així se vienen cosites, no? Sí, estem treballant fort per Per seguir seguir. materials, sí. Que bé. També volíem dir que el teu hit més escoltat ara mateix a Spotify és Ja no sóc així, que el cantes a Madala. D'on surt Sí, aquesta col·laboració? doncs a Madala, bueno, tot va sorgir una mica de que estàvem vivint junts fa anys a una casa, compartíem amb més gent i tal, i sempre ha sigut una persona per mi com referent tant en la música, o sigui, ja com des de petita l'escoltava, però bueno, després va sorgir la cosa aquesta de que vam anar a viure junts i llavors ell sempre m'ha motivat molt a dir crec que tens talent i que pots fer la teva música i tal, no? I va sorgir una mica d'això, d'estar compartint molt a nivell domèstic, no? Pues, del dia a dia, teníem un estudi allà i llavors pues, fèiem música i tal, i va sorgir d'aquí. El que passa és que va sortir com el track bastant tard, perquè bueno, costa de quadrar horaris i esperar el moment que sigui guai per fer el llançament i tot. I alguna col·laboració que diguis tant de bo la pogués fer? Així com realista o... La que vulguis. Bueno, a mi ara mateix hi ha diversos artistes a nivell nacional que em flipen. Per exemple, Hudeline és una noia que m'encanta, o sigui que fa com un reggaeton electrònic que és brutal. Oddly Kur també és una artista que fa com jersey i barreja també sons electrònics que em flipa. I a nivell d'aquí de Catalunya, doncs tot el que són Julieta, Muixca, no sé, Detallets, tots aquests artistes en algun moment si es donés, o sigui, m'encanta el que fan i jo encantada. I Sí, tant. sí. I ja per acabar, com et veus en un futur proper? D'aquí no gaire, com veus el futur d'Airin? Veig el futur d'Irene pues, molt bé, la veritat, o sigui, com seguint corrent a tope i aconseguint cada cop més objectius i sí, I, jo em de, veig allà a tope. I d'aquí uns anys, per exemple, d'aquí 5 anys, com ho veus? 5, 10 anys? Jo crec que patant-ho, sí. Tant de bo sigui així, Sí, perquè tenim moltes ganes de veure què més ens tens preparat. molt bé. I esperem veure-te afiat en un munt d'escenaris i estarem atents a totes les teves novetats. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres per estar allà. Moltes gràcies per fer-nos l'entrevista, Irin. Moltes gràcies.